Molt bones, què tal? Benvingudes a un nou vídeo, a un nou tutorial, a una nova lecció d'OBS, no? De Twitch per aprendre o per a comprendre com funciona tècnicament tot este mundillo i que pugueu pel vostre compte fer directes i ja mirar tot este món i agarrar-lo en ganes, que és lo que em molaria i per lo qual fem esta sèrie. Jo soc Aitor, IETV, creador de contingut a xarxes i creador de Poblet. I avui anem a parlar en este vídeo, les alertes, és a dir, aquestes coses interactives amb el teu públic, quan algú te segueix, quan algú el subscriu, quan algú et dona bits, el chat i moltes més coses que se poden fer per a interactuar entre l'espectador i tu, i el creador, i que pugui aparèixer en pantalla i per tant que siga un streaming més completet, no? Perquè tot això sempre enriqueix moltíssim a la imatge. Així que, si vos sembla, anem allà. Això es fa en una web on podrem treure tot i tenim moltes possibilitats de fer moltes coses, d'acord? Així que anem a veure-ho. El web que utilitzarem per a tot això és Streamlabs. Streamlabs és la web per excel·lència, diria jo, pràcticament. Està Stream Elements i hi ha algun altre servici que fa això. Però això, esta és la web, me sembla a mi la millor i almenys la que jo i molta gent utilitza. D'acord? No hem d'enganyar-nos i donar-li a download, perquè en download ho fem malament. Per què? Perquè en download descarreguem el programa de Streamlabs OBS i diu, entonces no està fàcil. Streamlabs OBS el bo és que te dona totes aquestes coses integrades i tot prou més intuitiu, però és un programa que gasta molts recursos, uns quants més, podria dir-vos, que el propi OBS, per tant no vos se recomana, és a dir, vos recomana que vosaltres li pegueu extra, encara que no sigui tan intuitiu l'OBS, creieu-me que si el vostre ordinador no és l'ordinador de la NASA, ho agrairà perquè vos faran falta aquests recursos, d'acord? O sigui que li donem a login i li donem a continue with Twitch. Així li autoritzem tot el que ens demana per el nostre compte, sense cap tipus de problema, i entrarem en el dashboard, no? O en el panell de control, diguem. Així ens suggereix que ho donem, nos diuen que no vull descarregar-ho, que no vull pagar, que me cago en todo, back, que no, atrás, el starter, 0 euros i ja està, ho tenim per així. Això seria, de moment anem a canviar l'idioma, com era d'esperar no tenim català, i això és el panel, diguem, de creador de les Streamlabs, val? Així realment podem veure totes les coses del nostre Twitch, però com no hem fet directe i no hem fet res, però no ens és res. Alertbox, això és el que primerament ens interessa, és el més guai, el que tot el món busca quan comença, quan entra en un directe, d'acord? Quan algú el segueix, quan algú algo, lo guai és que reaccione, lo guai és que bote una alerta i aleshores el creador, ostres, m'ha seguit no sé qui, moltes gràcies, d'acord? Aleshores, què anem a fer? Com veieu així hi ha botons de test, per què, això, què està passant? Pues perquè això és per a provar tot el que anem a fer de primeres així. Així com hi ha un munt de coses i no les farem totes, però anem a fer les més importants. Primera de totes, seguidos, és a dir, quan algú te dona follow, quan algú et segueix, donant-li el coret de Twitch, que vote una alerta. Habilitat. Coses, com volen que vote? Aquestes alertes voten amb un text o un GIF, val? O sigui, és a dir, una imatge en moviment, i un text, com he dit al principi. Com volen que siga? Pues la imatge dalt i el text tal, així, bueno, pues ja vosaltres com vulgueu, pues ho vull damunt de l'altre, mateixa. Per entrar, que faig a fade o faig alguna cosa, pues també teniu així la possibilitat. Així, el text, què voleu que posi? Això, important, no podeu canviar-ho. Lo del name, en els corxets estos raros, heu de deixar-ho, ja siga així al final, al principi i al final on siga, però aquests corxetes no se poden anar d'ahí, perquè així és on el programa automàticament entendrà que va el nom de la persona que t'ha seguit. Aleshores, però sé què? S'ha unit a la secta. Per exemple, entre molta traducció. O pots posar-li així davant. Yeah! I un espai. No sé què s'ha unit a la secta. El text, animació, n'hi ha diferents animacions, ara les veurem. I així la imatge, val? Podeu posar una imatge o un GIF que vos representeu, que siga del vostre canal, no? Que vaig junt amb el disseny, però si no sabeu dissenyar això no ho heu fet mai, doncs venim per així. I el propi Streamlabs ja ens dona unes quantes que podem aprofitar. Però per suposar me'n puc anar així, puc buscar Charmander GIF, per exemple.
si és que anareu a fer Pokémon, si és que vos mola Charmander, si és que el que siga. I venim així, botó dret, i com veieu, pues, és un GIF, perquè la imatge es maneja. Doncs botó dret, guardar, deixar la imatge coma, no? Li he anomenat Charmander, i ara ens venim així, i li diem upload, vull pujar jo una, la meva pròpia, col·locar, i la munte. I ara, com veureu, ja tenim la imatge de Charmander així, el GIF, pues, li punxe damunt, seleccionar. I ara, quan algú seguisca, apareixerà el GIF de Charmander. Què música vull que soni? És a dir, què so vull que soni quan algú ens seguisca? Doncs anem a activar el so i anem a veure què és el que sona per així. Vale, són de pagament, les que tenen estrelletes són de pagament. Ai, no m'ha deixat escoltar-ho. Toma ja, pues m'agrada este, le he donat un clic, sí. Seleccionar. Ale, volum de l'alerta 50, mateixa. 8 segons, per lo que vull que més, 8 segons està bé. I ja ho tenim, doncs guardem la configuració. Anem a la següent. Quan algú es subscriga, això és una opció que tindreu quan ja sigueu afiliats, d'acord? Ja heu complit uns... Bueno, hem parlat ja de l'afiliat en altres moments d'este tutorial, doncs tindreu desbloquejat això, per tant, quan algú subscriu, significa diners, significa un Prime, significa totxo, això ha de ser més gran, no? Pues així anar, i li poses així, no sé quantos... És un gran... S'ha unit a la família. Per exemple, podeu posar el que vulgueu, I així pues, anem a posar un Charizard, un d'un Charizard. Per exemple, Sempre mola més que siga un GIF, avisa, a que siga una imatge parada, per això mateixa, se recomana deixar la imatge Charizard. I ara venim així, pam, upload, i el Charizard. La tenim ahí, li donem un clic, a acceptar. I així el so, què so es pot haver? No m'agrada. Podem seguir per així, n'hi ha altres, mireu, així vaig tenir prou. Però vosaltres mateix podeu descarregar un i pujar-lo. No sé si ha de ser el format ha de ser web, no ho sé. Podeu provar a descarregar un. Jo, per exemple, tinc sons personalitzats que he volgut pujar jo. Podeu anar a YouTube i buscar un sonidet, no? Però bueno, quasi al final... Però bueno, anem a passar-ho així perquè no anem a liar-nos massa. Per exemple, m'agrada este, pum, seleccionar. Ja ho tinc, i este, però este vull que dure 10 segons. Pues que dure 10 segons l'alerta perquè és més èpica, no? És una subscripció. Tal. Guardar, així n'hi ha més coses que podeu tocar, però, bueno, això és lo bàsic, no? Si voleu mirar més, aprofundir més, pues ja busqueu més. I també anem a posar els assaltos, que són les raid, ¿vale? Des que ja hem parlat, si no m'enganya. Recordeu que és quan algú acaba el directe i fa una raid, per tant, du a tota la seva gent al canal que vol dur-lo, no? A fer una raid. Habilitem i lo mateix, pues fem el que siga. Pues bum, pues anem així, tot, i guardar. Vale, i això on se queda guardat, què he de fer ara? Molt bé. Ens venim així dalt i voleu tenir així un enllaç. Este és l'enllaç clau. Li donem així a copiar. ¿Estàs segur? Copiar. I venim així a l'OBS i en totes les escenes que volem que aquestes alertes estiguen, que ho recomano que siguin totes, botó dret, agregar, i així li donem a navegador. Font navegador i posem així alertes. Llevem este enllaç, control B, posem el nostre, acceptar. I com veieu, ens queda este quadre d'ací, que no ens sembla dir molta informació, fins a que, imagina, jo vull posar així, per a que ho veieu bé, vaig a passar així, i això ho amague, d'acord? Això vull. Doncs ara ens vindríem al web, este d'ací, i li diríem test seguir. I com veureu, eixa alerta ha eixit i ha fet el que li hem dit, el text, el so, la imatge, no? El GIF, el fade in i fade out, vale, test, subscripció. Quan us subscriu, pum, i apareix això. I així seria, podríeu, sí, podríeu, totes, així seria. Rise prueba. Això és el genèric que dona el Streamlabs, perquè no hem editat res, simplement l'hem habilitat. I això seria vindre així i anar configurant com vulguem cadascuna d'elles i amb aquest mateix enllaç, ara jo, imagina que me vinc la setmana que ve i canvi alguna d'ací.
no he de tornar a copiar l'enllaç perquè és el mateix. Vindré i a partir d'aquest moment els canvis que haig fet s'hauran vist reflectits en ahí, d'acord? Val, tenim això. Què més tenim? Què més ens interessa? Doncs bé, ens interessa tindre un alert, a banda de l'alert box, un chat box, que és un lloc on estigui el chat, on en el propi directe, en la pròpia finestra directe, es puga veure el chat. Vale? Doncs llevem així i ja tenim així. Com veieu, això és el genèric. Això realment ja està bé. Però imagina que volem donar un toc, doncs mira, vull que siga rotllo chunky. Com és chunky? Doncs així, no? Home, doncs més bonico és, tal. Així, i això doncs no cal llevar res. Si vols que els certs missatges es veuen o que no, però no, mira, no m'interessa res més, m'agrada aixina. Molt bé, doncs si ja ho tenim tot. També ocultar el missatge després de... Això és que quan s'envia un missatge, val? El xat nou, als 15 segons o el que jo li indique, se borre. Però a mi, per exemple, imagina que no m'interessa perquè jo he posat un lloc post a la pantalla. Per una banda, podríem dir que no, però imagina que tinc això i no m'interessa que l'arròs al forn se tape. Doncs bé, jo puc tindre els 15 segons i els 15 segons el comentari desapareix. Però imagina que com és així, jo tinc aquest espai obert tal qual per a que estigui al xat i no altra cosa, sempre. No m'interessa que se'n vagi. Doncs always show message. Molt bé. Li donem a guardar en tots els canvis que hem fet i li donem a copiar l'enllaç. Assegurem-nos. Molt bé. Venim així, botó dret, afegir, navegador, chat. Ahí està. Control B i ja tenim així el xat. Què passa? Que el tamany, com veieu, no encaixa ahí, no és quadrat i bueno, anem a canviar-ho, no? Anem a fer que sigui encaixe. Donem 2 clics i veieu si és així. Ancho, 800, per favor, 500. Com queden 500? Se queda bé, bueno, pues a veure, un poc menys. I donem així. Posarem 460 i d'altura li posarem 700. Hem d'anar provant. Perfecte, mireu, mos encaixa com volia. Doncs molt bé, doncs ja mos ha encaixat ahí. I ara quan algú comenta alguna cosa en el nostre canal, per exemple, vaig a vindre jo així des de l'ordinador i vaig a comentar, ara jo agarro i pose hola pel xat i com veieu així, així. I si damunt, si donen a seguir, així l'alerta i ho tenim. Vale, però vull també que estigui així, doncs venim així, botó dret, afegir, navegador i ja tenim així, añadir existentes alertes, pum. I vull que aparega enmig de tot. Doncs enmig de tot podríem posar-ho. I ja ho tindríem ahí. I aleshores ja hauríem afegit aquestes dues coses que per lo menos són les, diria, dues coses claus que has de tindre com a coses interactives, diguem, no? de l'Streamlabs. En el vostre directe que vos recomane dues coses primordials que sí que heu de tindre. Les alertes i el xat. A partir d'ahí hi ha moltes possibilitats. Per exemple, objectiu de donacions. Si és que teniu un lloc de donacions i voleu que hi hagi una barreta interactiva, per això, quan vos donen. Llista d'events. Així el que farà és que vos crearà un xicotet llista d'un 4 o 5 espais que podreu posar on vulgueu i aniran apareguent les últimes coses que passen. És a dir, si l'últim que ha passat a nivell alertes és que algú t'ha seguit, algú s'ha subscrit, algú t'ha donat i tal, doncs aquestes últimes que estiguen sempre presents en pantalla. Emote igual, això és curiós, mira, anem a posar-ho. Això espera que en pantalla apareguen les emoticones que t'envien pel xat, com? Només tenim això així, no vaig a canviar res, guardem aquí sí, per a que això aparega en pantalla, doncs bé, li donem a copiar i ens venim així, botó dret, afegir, navegador, emojis, pum, venim així i així. Li faríem tot el gran que... Imagina que podem fer, que ocupe tot, li diem, que ocupe tot. Mira, podem posar... Si voleu que ocupe tota la pantalla, 1920 per 1080, 1920, 1080, tot per l'aire, no? I ara sí, però l'havia fet prou més gran. A veure... Bueno, no tenim així enorme, això. Ahí està, ho ajuste per a que m'ocupe tot. Jo, per exemple, tinc que sols m'ocupe la cara, saps? Això. Però em vendria el xat d'ací i jo comente així un muntó d'emoticones i casalles i tot. Faig així, ho envie i mireu com la pantalla se plena. I és guai perquè estan per ahí, de repente reboten, podeu posar que dure més temps i al final podeu ahí provar possibilitats a més no poder. I això és, vos recomano que si teniu un ratet mireu un a un cada un d'estos, a veure si a una vos interessa, banner de patrocinador, jo què sé, hi ha moltes cosetes així que podeu trobar i esta web és la que
me vos recomano jo per a trobar aquest tipus d'afegits que vos relaciona amb els espectadors per a que apareguen en certa forma, no?, en pantalla. I fins així estaria este vídeo, espero que vos hagi sigut de profit, moltíssimes gràcies per veure'ns, per suposat deixeu-nos qualsevol pregunta, farem algun directe responent a les vostres preguntes i a les vostres qüestions específiques de tota aquesta sèrie. No sé, tinc algunes coses més pendents de les que podem parlar i podré ensenyar-vos. Això, espero que vos siguin de profit, moltes gràcies pel suport, sabeu que a mi personalment podeu trobar-me com a Iet i Vi per ahir, i també a l'Aixeta si voleu donar-me aquest suport econòmic per a seguir fent aquestes cosetes. Una abraçada i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu.